El Bloc Jove d'Alzira ha felicitat públicament l'Associació de Moros i Cristians d'Alzira per l'actuació que organitzaren dijous a la nit per l'humorista Xavi Castillo, amb la qual va poder-se organitzar una millor desfilada en el seu 10è aniversari. Des del Bloc Jove es creu que cal donar suport al teatre en valencià, cosa que ja fa el consistori alzireny, però sobretot donar cabuda a qualsevol tipus de teatre i adaptat a gustos de qualsevol alzireny. El grup nacionalista reclama presència de grups de música en valencià com Obrim Pas durant les festes de Sant Bernat o en algun concert al llarg de l'any, donant la solvència econòmica que suposen per als organitzadors. Escoltem el secretari local del Bloc Jove d'Alzira, José Beteta. Des del Bloc Jove estem molt contents amb els moros i cristians d'Alzira per l'actuació que tingué l'altre dia Xavi Castillo a Casa Fester i creiem molt positiu per a la cultura en Alzira que se facin aquest tipus d'actes. Pensem que l'Ajuntament i els nostres dirigents locals haurien de tindre un poc més de sentit de l'humor i no deixar de programar activitats que encara que vagin en contra políticament d'ells, pues agraden a un número molt gran de gent i com se va veure l'altre dia reunint a més de 1.200 persones. Sempre hem demanat més espai per a la música en valencià, per al teatre en valencià, perquè creiem que té cabuda en el panorama cultural alzireny i perquè pensem també que la rentabilitat i l'èxit està assegurat.